Hola nins, com esteu? Com ja sabeu, aquesta setmana treballem la primavera i nosaltres us hem volgut fer una manualitat i hem fet una abella, una marieta i una flor amb oueres. I ara us explicarem pas a pas com ho hem fet. Primer de tot, s'ha de pintar amb pintura. L'Aina s'ho està fent la marieta i jo estic pintant l'abella. Tot ho hem fet amb material reciclat, amb taps, coses que teníem per casa. Doncs l'abella ja la tenim. L'abella ja la tenim. Ara hem d'esperar que s'assequi. L'Aina està pintant l'abella, la marieta, i ara pintarem la flor. La flor la pintarem de color taronja, perquè les altres ja les hem pintat. Tenim una lila, tenim una blava i una verda. Veieu l'ouera? L'hem tallat i ara l'estem pintant. Doncs ja està, ja tenim també la flor pintada. Ara us explicarem pas per pas com ho hem fet. Necessitarem, per fer l'abella, heu vist? Tenim dos pots, dos oueres. Llavors les hem enganxat. I una vegada enganxades, l'hem pintat. I una vegada s'ha assecat la pintura, doncs llavors hi hem posat ulls, enganxat amb pega. Si teniu silicona, pistola de silicona, doncs millor. I si no, doncs amb pega mateixa d'aquesta també serveix. Hem agafat goma eva per fer-li les ales, hem agafat goma eva per fer-li les antenes i per fer-li la boca. I aquestes ratlles les hem fet amb rotulador. I aquí tenim l'abella. Per fer la floreta hem agafat una ouera, l'hem pintat, hem agafat taps de plàstic, veieu els taps de plàstic? Qualsevol tap va bé. Hem enganxat el tap, hem agafat una palleta de paper, o del que tingueu per casa, nosaltres la teníem de paper, doncs l'hem enganxat de paper. I hem enganxat una fulla, dues fulles, amb goma eva. Després, per fer la marieta, el que hem fet és pintar l'ouera, que és el que està fent l'Aina, que ja la té pintada, pintar l'ouera de color vermell, deixa'la aquí, pintar l'ouera de color vermell, i com no teníem ni fang ni teníem res per poder fer el cap, el que hem fet és hem agafat aquesta pasta, ho podeu fer com vulgueu, hem agafat aquesta pasta, que és com una plastelina, li fas la forma que tu vols i llavors una vegada s'asseca, queda dur. Li hem agafat goma eva per fer les antenes i els ulls li hem posat dos ulls i aquests puntets els hem fet amb rotuladors. I aquí teniu tots els insectes que hem fet. Esperem que els feu molt aviat i ens envieu fotos a veure com us han quedat. I esperem que us hagi agradat aquesta activitat i ens veiem molt aviat. Molts petons, nins!